Luxe, comoditat, capricis. Una societat materialista sospira per tenir sempre més, comprar més, divertir-se més. Inventa necessitats noves. Dóna més importància als diners i al benestar que no pas a les persones. Però, és això el que Jesús ens va ensenyar? No. Ell va dir: no podeu servir Déu i els diners. És millor, doncs, tenir el cor lliure per estimar Déu i els altres. Aquesta és la clau per ser feliços. La inclinació als béns materials dificulta l'acostament a Déu. Viure amb les coses necessàries sense estar-hi enganxat. Això és sobrietat, tenir el cor lliure. Cuidar les coses perquè durin. No malgastar, ajudar els altres, compartir, ser justos i solidaris. Una cosa contrària a això és robar. No robaràs, diu el 7è manament de la llei de Déu. El cine ens mostra moltes formes de robar. N'hi ha altres de menys aparatoses, com enganyar en els negocis, piratejar o treballar poc i malament. No, treballar o estudiar molt i bé no és de ximples, ni és una maledicció divina. Déu va crear l'home per treballar abans del pecat original. Ens va fer col·laboradors seus en l'obra de la creació. Si l'hagués deixat totalment acabada, no hi hauria lloc per al progrés científic, econòmic o social. El treball, a més, pot santificar-se i santificar-nos si es fa ben fet i per amor a Déu i als altres. Saps que en el món hi ha molta pobresa? Milions de persones moren per falta d'aliments o medicaments, mentre altres acumulen riqueses supèrflues. No es poden corregir aquestes injustícies amb una mentalitat materialista o egoista, per exemple, pagant als treballadors sous miserables o imposant el control de la natalitat. Davant de totes les injustícies, la doctrina social de l'Església proposa principis encaminats a defensar la dignitat de totes les persones. La Mare Teresa de Calcuta va dir aquesta frase provocativa: hi ha diverses classes de pobresa. A l'Índia hi ha gent que mor de gana. Però en els països rics d'Occident hi ha moltes més llars destrossades i nens abandonats que no pas a l'Índia, i l'avortament i el divorci constitueixen una plaga. L'Església està a favor dels drets humans. Per això defensa el dret a la vida i la justícia social. I també defensa l'ecologia ben entesa, és a dir, el respecte de la integritat de la creació, que és la casa de tots. La naturalesa l'ha posada Déu perquè la utilitzem en profit de la humanitat i perquè el lluem. Es tracta, en definitiva, de ser senyors de nosaltres mateixos, fer servir amb sobrietat els béns de la terra, donar gràcies a Déu per ells i compartir-los amb els altres.